Per fer aquesta crema necessitem xampinyons, ceba, pastanaga, patates, oli d'oliva o mantega, sal i pebre, brou lleuger o aigua i una mica de llet o nata. Tallarem els xampinyons a làmines fines i en guardarem algun per decorar el plat. Tallem la ceba, la pastanaga i la patata a daus ben petits. Sofregim la ceba i la pastanaga uns 5 minuts amb una mica d'oli o de mantega. Incorporem els xampinyons i ho fem coure destapat uns 5 minuts més. Tapem i ho fem coure a foc moderat uns 10 minuts, fins que es vegi tota l'aigua. Afegim les patates i el brou ben calent i bullim tapat fins que les patates siguin cuites. Saltegem els xampinyons reservats amb unes gotetes d'oli. A l'hora de servir, incorporem la llet o la nata, ho passem per la batedora fins que quedi ben fi i rectifiquem de sal i pebre. Ho podem guarnir amb els xampinyons reservats, crostonets de pa o el que més ens agradi. Ja em diràs què et sembla aquesta recepta. A mi m'ha agradat molt.